que cert és que el treball dignifica i que gran poder créixer amb un treball tan gratificant i de tanta responsabilitat. És important saber quines són les limitacions d'un mateix. I en la meva feina sóc bo. I ho dec ser molt, perquè fa 10 anys que em tenen amb contracte d'aprenent, que això no ho pot dir tothom. Mariano, un cafè. No, gràcies. Què mal portis? Ara mateix, senyor Mateu. Thank you.